Xavier Tobert, ens podries explicar quina relació té Llet Nostra amb el Banc de Sang? Bueno, Llet Nostra des dels seus orígens ha vingut contribuint amb diferents iniciatives lligades a la societat civil catalana. Amb el Banc de Sang hem passat per diferents etapes, des de difondre-ho impulsivament al principi, a regalar i donar iogurts perquè la pròpia gent que venia a donar sang tingués algun suport alimentici per recuperar forces, anar creant instruments que ens permetin al llarg de tot l'any despertar la memòria dels ciutadans per tal de que no es perdi aquesta iniciativa i la gent vagi entrant en una dinàmica que evidentment és per un bé col·lectiu. Hem contribuït amb una aplicació a Facebook que el que fa és crear una sinergia amb les pròpies aplicacions que té el Banc de Sang. Al final, això de la sang i portar-ho a la sang i ser dels orígens del territori, la veritat és que són coses que són molt naturals per nosaltres i aquí ha sortit una xispa d'idees per tal que a través d'aquestes aplicacions hem buscat un mecanisme per tal de regalar-li uns centimets, que no és molt, però que sempre és agraït avui en dia, de descompte per tal de que la gent agafi la dinàmica de contribuir. Són petits instruments que són de bon utilitzar per causes com